famílies, què tal? Soc en Guillem, tècnic del Servei d'Atenció Primerenca de Ruscom, i avui us vinc a parlar d'una de les emocions reines d'aquests dies, l'avorriment o la sensació de sentir-se avorrit. Si abans teníeu una vida atapeïda, plena de feines, compromisos i activitats d'oci, segurament no teníem gaire de temps per avorrir-nos. Actualment, amb la situació de confinament que estem vivint, doncs aquest avorriment ha anat augmentant, i es donava moltes més vegades al dia que abans. També se'ns està fent una miqueta més difícil combatre, ja que cada vegada que passa més temps necessitem més idees noves per combatre aquest avorriment. És important saber que l'avorriment és un estat emocional desagradable i que es produeix quan un no sap què fer perquè el temps passi ràpid a l'hora que tu estàs passant bé i estàs disfrutant d'allò que fas. Però tranquils, perquè l'avorriment no és del tot negatiu. L'avorriment és un sentiment positiu i constructiu que ens indica la necessitat de fer canvis i ens empeny a aprendre coses noves, a experimentar i a ser molt més creatius. És per això que m'agradaria donar-te un parell o tres d'idees per veure si et puc ajudar a combatre una miqueta aquest avorriment. La primera idea, pluja d'idees. Agafa un llapis, un paper i apunta tot allò que havies volgut fer però que abans no tenies temps per fer-ho. Aquesta podria ser una manera de tenir una llista d'activitats per fer i buscar una activitat que et motivés lo suficient com per dur a terme. La segona, explora't. Explora't a tu mateix. És un bon moment per conèixer-se a tu mateix, per saber què t'agrada, per saber què no t'agrada, i també és un bon moment per mirar el futur. Això acabarà algun dia. Llavors, podem començar a pensar en el futur, què vull fer quan s'acabi el confinament. També és un bon moment per preparar projectes futurs o crear idees noves. Si no s'ha tacut res, tranquil. Tens internet. Pots utilitzar internet per cercar multitud d'opcions. Segurament trobaràs a internet aquella opció que més s'ajusti en el teu moment. També pensa que és un gran moment o una gran oportunitat per conèixer aquelles persones que t'envolten, ja siguin persones que viuen amb tu al confinament o persones que es troben a la distància. Les noves tecnologies avui en dia ens permeten accedir i tenir contacte amb qualsevol part del món. Poder parlar amb un amic que no està a casa però que està a la casa de costat o està a un altre poble o està a una altra ciutat pot ajudar a combatre aquest avorriment i a augmentar aquest contacte social que aquests dies tenim una mica recruït. Ara, també és important que recordis que amb poques coses i amb poc material es poden fer grans creacions, només cal que tu t'ho imaginis. Si vols saber més sobre l'avorriment i sobre com combatre'l o sobre diferents emocions que es poden donar aquests dies del confinament, entra a la pàgina web de Proscom, a l'apartat Prevenció Coronavirus, al final del tot trobaràs un enllaç on podràs llegir tot el document sencer. Moltes gràcies i ànims!